plantes aromàtiques. Oh, quina olor, no? Bona olor. Has vist? Unes més que altres. Allà darrere també. Quin fred aquí que fa, no? Que fort. Cada quan vens, Maria Lluïsa? Cada quan puc. Però en principi, quan venia amb el meu pare, venia cada mes. I ara, com que me'n vaig anar d'aquí amb el peu trencat, vaig haver d'estar 3 mesos sense... 3 mesos. Sí, sí, quasi 3 mesos. I ara he tornat a tardar també, perquè vaig tenir un baixón i... Però vinc, ens parlem cada dia i vinc sempre que puc. Ara per Nadal també tornaré. El marit a la presó. Quants anys va estar, l'Alfonso? No va estar gaires anys, perquè havia d'anar a França, com se deia, López Bravo, el ministre d'Exteriors, sí. I el havia de rebre el Schumann, i quan va arribar a França li van dir: vostès acaben de jutjar un noi per publicar una revista aquí a França, i no han acceptat els testimonis de la defensa. Per tant, no rebem en el ministre d'Afers Exteriors d'Espanya. I se'n va haver de tornar, i llavors em truquen un dia a la nit i em diuen, un periodista que no em va voler dir qui era, estan fent un Consell de Ministres i d'aquí ha de sortir López Bravo amb la llibertat de l'Alfonso. No pot ser, jo no volia que sortís, perquè ell tampoc, perquè ell no volia que l'indultessin, ell volia una amnistia per tots els presos polítics, i no que un indult. I el van indultar, els seus germans eren franquistes redomats, treballaven a la Vanguardia, amb unes lletres grosses així, va sortir: Su Excelencia, el jefe de l'Estado, indulta Alfonso Carlos Comín. I vaig dir: com teniu valor de fer propaganda franquista d'una persona que lluita contra el franquisme? Us agradaria que jo fes propaganda comunista amb el vostre franquisme? Sí, sí, va ser dur. Maria Lluïsa... Va ser molt dura la sortida. Clar. Va sortir plorant de la presó. Tu te'n recordes de quan el teu fill petit et va dir que potser se n'havia d'anar a l'exili? Què li vas dir? Que sí. Per què li vas dir que sí? Perquè no havia d'anar a la presó. A la presó no hi feia res i a l'exili podia fer molta feina. I per això li vaig dir que no s'ho pensés ni un moment. Sabia lo dura que era la presó i també sabia lo dura que era l'exili, perquè havia viscut l'exili d'altres persones. Però estava claríssim que tenien feina a fer, molta feina, i estan fent una feina molt important, més important del que ells pensen, perquè no treballen només per Catalunya, treballen per Espanya i per Europa. No vas dubtar en cap moment? Ni un segon. I això que jo estava recient operada del cor, el Pere estava molt malalt i el Toni era un puntal molt important per mi, molt. I que se n'anés era molt bèstia. Recordo el Toni assentat al silló de casa, de la galeria, plorant, dient: em sap greu, sobretot, marxar pel Pere i per tu. Me'n recordo com si fos ara. Clar. I vaig dir: ja et vindrem a veure, ja et vindrem a veure. I vam fer el cor fort, el Pere i jo, perquè per ell era molt dur, era molt dur. No, jo no estava segura si el tornaria a veure o no. Clar, jo estava molt delicada, el Pere estava molt malalt. Vull dir... El teu marit i el teu fill gran van morir el mateix dia? El mateix dia. I quasi a la mateixa hora. I a tots dos els hi faltava 15 dies, l'Alfonso per complir 47 i el Pere per complir 55. Et puc demanar quants anys tens, Maria Lluïsa? Sí. D'aquí 15 dies en faré 86. I agafes l'avió per venir a veure el fill? Moltes vegades l'has agafat. No és que vingui volant, no. Sola. Sí. Em refereixo que, clar, el que dius, no?, de que amb l'edat no sé si el tornaré a veure, i en canvi has vingut fa 2 anys de l'exili ja, no?, d'Antoni. Sí, sí. T'ha tocat patir molt, no, Maria Lluïsa, a la vida? Molt, molt. Vam anar-se'n a Màlaga. L'Alfonso es va posar malalt només arribar. La Maria va agafar una otitis
i el metge d'allà no se'n va donar compte i se'ns moria. Tenia 3 mesos i no havia recuperat el pes de néixer, no teníem diners, perquè ens havíem anat perquè volíem, l'Alfonso tenia, era enginyer, guanyava diners a Barcelona, i de repente resulta que se'n van, no feien pena a ningú, perquè no, no havíem de fer pena, però a sobre vivíem malament perquè ens havia donat la gana a nosaltres. I quan havíem viscut, perquè clar, l'Alfonso havia de ser diputat del SUC, però no va arribar-ho a ser perquè va morir dies abans, quan Antoni et diu que es dedica a la política, no li vas voler treure mai del cap? Mai! No, el que, quan el Toni era molt músic, com el Pere, sí, que era molt músic, sí, sí. I jo em pensava que es dedicaria a la música, però com que resulta que va treure excel·lent o matrícula de l'accés a la universitat, es va poder matricular sense pagar res. Diu, ja que ho tinc de franc, ara també em matriculo a filosofia. Però ell estudiava música, en sèrio, en sèrio. Maria Lluïsa, i quan vas veure que s'havia de celebrar un referèndum, que podria passar que els que l'organitzaven acabessin a la presó o haguessin d'anar a viure a l'exili, tu vas en algun moment intentar dir-li al Toni, Toni... Mai a la vida. No. Mai a la vida. Si quan va sortir l'Alfonso de la presó vaig tenir una enrabiada horrorosa perquè no tocava, no tocava. No ens ho mereixíem, allò, un indult d'aquell dictador escarós. No ens el mereixíem. Anem a dins, que fa fred aquí fora? Sí, la veritat és que tinc una mica de fred. Estem en un país que per primera vegada he viscut en democràcia, per primera vegada, quan vinc aquí, toco la democràcia, perquè arribo a Barcelona i és molt diferent, eh? I es reflexa en tot la falta de democràcia. Me'n recordo que a Màlaga li vaig dir a Alfonso, Alfonso, tots, encara que hi hem lluitat contra el Franco, estem contaminats del franquisme, perquè és impossible no estar-ne. Tenia 3 anys i els meus germans eren molt més grans i anàvem amb elles quan hi havia sardanes a no sé on i la policia ens fotia una panadera que són els grisos, que ara són els blaus, que són els mateixos i peguen igual, tenen el mateix mestre. Hosti, estàs emprenyada, eh? Eh? Estàs enfadada, eh? Estic indignada, perquè estar indignat, l'arrel és... L'arrel d'indignació és de dignitat. La indignació surt de la dignitat. I estic indignada. Va, anem cap a dins? Anem a veure en Toni? You're out of time, 'cause this is thriller, thriller night. You're fighting for your life inside a killer, thriller tonight. Quan vas haver de dir a la mare que potser havies de marxar a l'exili, ja sabies que et diria que endavant? Em passava molt deixar-los, tant amb ella com el meu germà, i aquell dia 28, no?, d'octubre, al matí, l'últim que vaig fer abans de marxar, va ser, després de fer una maleta molt grossa, va ser anar-los i dir, escolteu, encara estem a temps de repensar-nos, no? I si vosaltres em demaneu que em quedi, jo m'ho repensaré. I no, no, el Pere em va dir... Tu t'exilies i jo m'exiliaré amb tu, perquè jo vull marxar també d'aquest país. I ell em va dir, jo recordo dues frases, una és, diu no, no. Des del meu punt de vista, jo prefereixo que t'exilis perquè jo la presó ja l'he viscut una vegada i no la vull tornar a viure per segon cop. Però sobretot em va sorprendre quan em va dir, diu, i a més, l'exili d'ara no és el de l'època del teu pare, perquè jo suposo que li vaig dir, escolta, el pare va anar a la presó, no? I per mi això, no ho sé, aquestes coses també... I em va dir, però si l'exili d'ara no té res a veure amb el de l'època del teu pare, perquè ara podreu fer moltíssima feina encara que marxeu. I fareu molta més feina des de l'exili que si us quedeu. M'imagino que quan li demanes a en Antoni que marxi, que no s'ho pensi, que marxi l'exili, és perquè tu ja havies viscut que els fills tinguessin un pare a la presó, no? Jo no pensava que l'experiència del pare a la presó fos... els hi fes mal, als nens. Des del primer moment els hi vaig dir la veritat. Com? Ahir, quan dormíeu, va venir la policia, amb cascos i metralletes, 50 o 60,
amb un furgó i es van portar a tothom que hi havia a casa, que teníem una reunió amb Madame Monnier, la dona del filòsof francès. L'endemà els hi dic, el pare i tota la gent que era a casa se'ls han endut a la presó. Perquè estan dient la veritat i perquè volen que el món es canvi, que les coses vagin bé. I per això estan lluitant i treballant. I estan fent una feina molt important i molt maca. Quines edats tenien? Eren petits. I em recordo que el primer dia que vam anar-lo a veure, la dona li va dir, el pare està fent una feina molt important, una feina molt bonica, molt dura, però molt bonica, perquè els nens puguin viure amb els seus pares i no els hi passi el que els està passant a vosaltres, perquè tothom tingui per menjar, perquè puguin anar a l'escola, perquè puguin anar al metge. Volen que el món sigui diferent. I vam anar a veure'l, i resulta que entrem, i la presó, no són com ara, eh? La presó era en forma de U, rònega, i els nens és que es van quedar d'una peça. I la Betona plorant, aquesta és la feina maca que feia el pare. Sí, Betona, després és que ja no passarà més. Ja me'n recordo que un dia a casa estàvem sopant i el Pere estava mirant trist cap a la terrassa, que estava tot fosc. Dic, Pere, què et passa? Diu el pare, quan vindrà? Jo dic, el pare tornarà i no tornarà a marxar mai més. I que jo els havia dit que el pare era a la presó per dir la veritat. La mare diu, no tornarà a marxar mai més? No dirà més la veritat? Clar. Ara fa... s'acaben de complir 2 anys. De... Ahir. Que és aquí. Ahir, de la decisió del Toni de marxar a l'exili. Ahir fa 2 anys que vam arribar. Que vau arribar aquí. Com els resumiries o els definiries des del punt de vista més personal, diguéssim? Com que nosaltres hem vingut aquí molt a fer una feina política, hem tingut poques ganes d'explicar la dimensió humana de l'exili, però no poder tornar a casa teva és molt, molt dur. Mira, en veritat la paraula és nostàlgia. I has de fer potser un exercici quotidià perquè la nostàlgia no et vagi conquerint sense que te n'adonis. I per tant, hi ha aquesta feina que la lluita política en aquest sentit ajuda molt, la vida familiar, jo amb la Laia aquí, amb el Sergi quan pot, també, a fer aquest combat, però és que és un combat quotidià, contra la nostàlgia, perquè jo també pensava, per això fins que no ho vius, hi ha experiències que fins que no les vius és molt difícil d'imaginar des de fora, no?, de què va. I jo pensava que a mesura que vas generant inevitablement més vincles, per sort, les ganes de tornar, que al principi són molt fortes, no?, doncs potser van esvaint-se, o aquest sentiment com de nostàlgia també es pot esvair, i què va, es manté això, almenys en el meu cas. Ah, bueno, hi ha una cosa, recordo quan vam venir a entrevistar l'exconseller Lluís Puig, no?, que va haver de viure des de l'exil la mort del pare, o en el vostre cas, no?, la mort d'un germà, que segurament això ha de ser de les coses més dures. Sí, jo el que no hagués pogut suportar, segurament, era amb el Pere, amb el que sempre vaig tenir i tingut, tinc un vincle fortíssim, diguem, les persones més properes, no?, a la meva vida amb el meu germà, no haver-lo pogut acompanyar en el dia a dia tota l'última etapa de la malaltia, no?, perquè jo vaig venir sabent que ell ja està en una situació bastant greu i, per tant, el primer va ser, de fet, no tenia per què explicar-ho, no?, però va ser la meva principal preocupació quan vaig arribar aquí va ser assegurar que jo pogués estar amb ell i que ell pogués venir i que poguéssim estar junts. I des del primer moment, ell va estar venint sempre molt al llarg de tots aquells mesos. Perquè ja venia volíem... a morir aquí, de fet. Però ja va venir molt abans, clar. Va venir de manera regular, sempre que el tractament li permetia, per poder passar el màxim de temps junts, no? És veritat que el president Puigdemont, quan et va dir que series conseller de Salut, et va dir, jo tu ja et coneixia i eres molt petit. El dia del meu nomenament, em va dir, vine, que et vull explicar una cosa. Diu, tu i jo ja ens coneixem, dic, sí, clar, de la legislatura 2006-2010, diu, no, tu i jo ens coneixem perquè quan es va morir el teu pare i us veu escapar uns dies al monestir de Poblet, una mica per protegir-nos també de la...
de la avalanxa de gent. Doncs el Carles Puigdemont diu, quan vam arribar a Poblet, i al cap d'un parell de dies es va fer una missa. Doncs en aquesta missa jo també hi era. Tu també hi eres? Diu, perquè jo vaig passar un parell d'estius a Poblet d'adolescent i un dels estius doncs, es va trobar amb la situació de que arribava la família Comín, la vídua del Comín, els fills del Comín, i celebraven una missa i van convidar els hostes a participar-hi. És que tu tenies 9 anys, jo no? Jo tenia 9 anys, ell en deuria tenir 17 o 18, no? Tant que ens portem 9 anys. I ell va estar en aquella missa diu, i el més important és que jo ho tinc gravadíssim, allò. Perquè a casa meva, que el meu pare era un cristià de base, progressista, del Comín, ja me n'havien parlat. Per tant, tu i jo ens vam conèixer en un moment molt important per tu, que és el dia que Poblet es feia aquella mena de segon funeral privat o, no, pel teu pare. Què penses? Que ja en tenim prou. Que després de 40 anys de franquisme ens tocava una transició que fos una transició de veritat. Hauria d'haver sigut ruptura. Però si era transició, que ho fos. I no una mena de postfranquisme encobert, com ara hem descobert, gràcies al procés. El procés ha desemmascarat el que havia sigut la transició. Maria Lluïsa, jo algun cop t'he sentit dir que tu no ets independentista. No, jo d'acord no sóc independentista. Vaig triar anar-me'n a viure a Màlaga i em costarà molt anar a Màlaga com si anés a Portugal. Em costarà molt, perquè jo, vull dir, respecto molt a Castella, per exemple, aquells camps de blat, aquelles places porticades, que vol dir tota una manera de ser. Jo, l'Espanya, una gran i libre del dictador, no existeix, yeah. Una Espanya inventada. Existeixen els pobles d'Espanya, que és una riquesa infinita. I això, nosaltres ho hem mantingut perquè ho hem sentit. Molts dels altres pobles estan aplastats, aplatanats. Si a Espanya la gent ens respectés i ens tractés bé i no ens fes tot el que ens ha arribat a fer, ningú seria independentista. Tu no t'has volgut dedicar mai a la política? No ho sé. Home, tens fusta, eh? Perquè la política es pot fer de moltes maneres. A la meva manera sempre he fet política. Sí. Jo he estat al suc, he estat bandera roja primer i després al suc. Però m'agrada anar per llibre, també. L'Alfonso va tardar molt a ser militant. Era company de viatge del suc i va acabar entrant en el suc. Com deia, jo no vinc d'una tradició independentista, no? Sí. Deia ella, i jo tampoc. Una mica la meva memòria política d'origen no infantil és aquesta, no? El suc, l'antifranquisme, etc. Llavors, ella, com tantíssima altra gent, com un 30% d'aquest país potser, arriba a posicions partidàries de la independència davant de la impossibilitat de fer una reforma federal plurinacional a fons de l'estat espanyol. Per damunt del independentisme hi ha la llibertat encara, eh? Perquè si toca un independentista fanàtic, cuidado, eh? Però el nacionalisme que em fa més por, el que m'ha fet patir més tota la vida, el que he dut a sobre i encara l'hi porto, és el nacionalisme espanyol, que ens el fan, el mantenen a cop de porra. Un nacionalisme que es defensa amb la porra, ja em diràs. Quin nacionalisme és aquest? I resulta que la Constitució, que és per ajudar la gent, ara la fan servir com una arma contra la gent. La Constitució, una arma contra la gent. T'amenacen amb la Constitució. Et limiten amb la Constitució. I la interpreten com volen, com les lleis. I he estat a punt de tornar-me independentista rematada veient el judici. Quan vas veure la sentència? Ja me l'esperava. Sí. A mi el que em costa, sí. El senyor Guerra, per exemple, que va dir, jo soy anti-independentista. Té tot el dret del món a ser contra una opció política. Però és que el problema no és que sigui anti-independentisme, que té tot el dret. No, senyor Guerra. A més d'anti-independentista, vostè és
anticatalà. I això sí que no tenim dret, a ser contra un poble. Tu pots estar contra totes les opcions polítiques que vulguis, però estar contra un poble. De socialista no em veig per enlloc, jo no sé qui són. Sé el que no són. No són ni demòcrates, ni són d'esquerres, ni són socialistes. Som l'únic poble d'Espanya que se'ns ha aplicat el 155. I no hem fet mal a ningú, ni hem matat a ningú, ni res de res. I nosaltres tenim un record a por ellos i al 155. Tu que tens una nena ara de 7 anys, no? La Laia, com li expliques què és l'exili i com li ha afectat amb ella, també, no? Sí, amb això al principi de tot ens van dir, mira, per un nen petit és molt més fàcil, contra el que a vegades es pensen els pares, gestionar la tristesa que no la desconfiança. Per tant, davant d'això, amb el Sergi vam decidir explicar-li la realitat, que és el pare se n'ha hagut d'anar, perquè si es queda a Barcelona el detindran i anirà a la presó i potser s'hi haurà de quedar molt de temps. Ell havia estat al col·legi electoral el dia 1 d'octubre perquè, casualment, el col·legi electoral on nosaltres havíem de votar l'1 d'octubre és la seva escola. Va dormir aquella nit amb altres companys, tot i repetita que era a l'escola, moltes famílies van quedar, i va veure l'entrada dels 150 policies nacionals. Per tant, amb ella li era relativament fàcil el que va venir després relacionar-ho amb allò que ella havia viscut en primera persona, amb aquelles imatges que ella té molt vives i molt presents, del dia 1 d'octubre, no? Els policies rebentant a cops de mall la porta de la seva escola. No? I ara viu aquí. Ara viu aquí. Va aquí a l'escola. Va aquí a l'escola, parla un irlandès, quasi com si hagués nascut aquí a Lovaina, no? Com natiu. I és molt forta, aquesta criatura. S'ha integrat molt bé i ha superat una prova molt dura, perquè la prova és molt dura. I en aquest sentit, els mesos que ell estava amb una, insistint que volia tornar a Barcelona, no? Aquells mesos, no són fàcils. Ara està perfecte. I com jo dic sempre, la nostra obligació com a pares és fer que els nostres fills tinguin pares feliços. D'aquest regal no els hi faré els dolents, no, diguem, en aquella gentussa. Ara que ja hi ha sentència, la Fiscalia torna a demanar que es reactivi l'euroordre. Vam donar per segur que hi hauria una tercera euroordre. Vam preveure que seria després de la sentència, perquè ells pensen que amb la sentència tenen més possibilitats, no? Jo he explicat moltes vegades que nosaltres ho veiem exactament al contrari. Amb la sentència encara les possibilitats de que ens extraditin encara són menys, que eren molt poques, ara encara són menys. Maria Lluïsa, sí. Com ho acabem, això? Com ho acabem? Jo voldria llegir unes paraules del Pere. I tant. I diu, tinc un somni, que un dia la identitat no es construeixi diferenciant-se dels altres, sinó apropant-se als altres. Tinc un somni, que un dia els que escampen la por siguin presa del pànic i es quedin muts per sempre. Tinc un somni, que un dia les creences siguin un punt de partida per apropar-se als altres, no un punt final d'intransigència i de condemna dels altres. Tinc un somni, que un dia les persones s'adonin que tots nosaltres, en aquest planeta, necessitem el millor de cadascú, ara i per sempre. Tinc un somni, que un dia ja no assumiré res de tot això perquè serà realitat. Pere. Moltes gràcies. Que bonic.